Des que hi ho publicava el Diari Oficial de la Generalitat, la Casa Museu Verdaguer ha passat a formar part del catàleg de museus reconeguts pel govern català, on n'hi ha 107 de registrats. De la resta el distingeix el fet de ser el primer que s'hi adscriu, pel fet de ser la casa d'un poeta i, per tant, per ser el primer museu literari català. Rebre aquesta consideració permetrà a la Casa Verdaguer accedir a subvencions i no haver de patir pel seu futur, però també li comportarà altres avantatges més intangibles. Que el museu que singularitza Verdaguer a Catalunya és el de Folgueroles i no la dicotomia que hi ha hagut molts anys de si Folgueroles o Barcelona, quin era el Museu Verdaguer. Durant molts anys el Museu Verdaguer era Barcelona per la centralitat. Actualment la tècnica i el fet d'entrar en el registre ens permet dir que el Museu Verdaguer de Catalunya és el de Folgueroles. L'any 2004, la Casa Museu Verdaguer va fer la primera sol·licitud a la Generalitat per entrar a formar part del catàleg de museus. A partir de llavors va començar l'aplicació d'un pla estratègic per complir tots els requisits establerts per l'administració. Entre d'altres, el 2007 la casa va ser objecte d'unes obres per renovar la instal·lació elèctrica i instal·lar controls d'humitat i temperatura i càmeres de seguretat. També s'han adscrit a grups de recerca i han inventariat i retolat totes les peces de la seva col·lecció. Les dificultats més grans les van trobar en la supressió de les barreres arquitectòniques de l'edifici. Hi ha la percepció que ha estat un procés llarg i farragós, precisament per la pròpia ubicació d'aquesta casa museu. Estem dins d'una construcció antiga i, per tant, moltes vegades la normativa tècnica i la normativa de museus està pensant en construccions d'un altre calatge i d'una altra dimensió i sobretot d'una construcció molt més moderna. És un museu en si mateix, és a dir, el continent, l'edifici, tot ell ens parla de l'època del poeta i, per tant, transformar aquest edifici i posar-hi un ascensor per les sortides d'emergència o un ascensor per als minusvàlids era absurd perquè estàvem destruint una mica aquest contenidor tan especial i tan simbòlic. La solució la van trobar amb la instal·lació a la planta baixa d'una pantalla que permetrà a persones amb discapacitats fer una visita virtual als 2 pisos superiors. La proposta va convèncer la Generalitat i també ha obert el camí a noves iniciatives, com un projecte per acostar el Museu Verdaguer als invidents que implantaran al llarg d'aquest 2009.